per això doncs, ens hi reconeixem així, doncs hem organitzat aquesta taula rodona amb gent de Terra Ferida, inclòs que tenen de les Illes, amb gent de Barcelona Sofera, amb gent de Crema Barcelona World i amb part de Soroll, que és aquí també de Tarragona. I bé, la idea és doncs, que cadascú parlarà una estoneta i després doncs, al debat doncs, anirà sorgint els diferents temes, ens anirà traient temes de sota la màniga. I res, quatre coses logístiques. Hi ha cervesa, qui vulgui, hi ha Fantes i Coca-Cola que no són de la marca Fanta i Coca-Cola, però no sé com dir-ho. I després, quan acabem la taula rodona, hi haurà el sopar. El sopar és un potajillo de verdures, amb ostra, vi, aigua... I bé, tot això doncs, ens ajudarà també a pagar els costos de la trobada. Per tant, ja sé que una miqueta així, però també són necessaris. I bé, la gent de Mallorca i de Barcelona, i bueno, doncs, qui menys de pagar el transport, lògicament. Així que, en aquest cas, consumiu molt, feu-vos a sopar, i tot això ens ajudarà bueno, a processionar la trobada. I... ja està, llavors, una mica que comenci a presentar-se.